En Sensui, quan va néixer, ja tenia un gran poder espiritual. Per això va aconseguir sobreviure, tot i que sempre hi va haver molts monstres i esperits que volien acabar amb la seva vida. Els esperits malvats i sinistres com aquest no haurien ni d'existir. Sí, haurien de desaparèixer tots. Tenia un gran sentit de la justícia, però va passar una cosa que li va fer perdre la confiança en els éssers humans completament. Quina cosa? Va ser arran d'una missió que li vaig encomanar. Llavors no sabia que aquella seria l'última missió que li encarregaria. Quina missió? Es tractava precisament d'impedir la construcció d'un túnel cap al món infernal. Què? La mateixa missió que ara tenim nosaltres. Però en aquell cas no era tan greu. Llavors, el forat no era ni de bon tros tan enorme com el del túnel que s'està construint ara. Era un túnel petit, d'uns 10 metres de diàmetre com a màxim, per invocar els esperits de les classes inferiors. Els que el construïen eren els membres del Club Black Black, una organització secreta que comerciava amb qualsevol criatura viva. Capturaven i venien els esperits invocats per unes quantitats exorbitants. Aquests del Club Black Black no són aquells que tenien empresonada la Yukina? Sí. A més, en aquella època, l'especialista que tenia assignada la tasca de capturar els esperits era en Sagio. En Sagio? Que fort! Quan jo encara anava a la guarderia, ell ja estava embolicat en coses com aquestes. Els humans contractaven esperits perquè els hi fessin de corredors de borsa i de guardaespatlles, i capturaven altres esperits per vendre'ls. El que va crear aquest sistema va ser en Sagio.